i us agraïm que torneu a acompanyar-nos. Aquesta jornada, com sabeu, pel programa la dediquem a la violència de FADER, que hem fet en col·laboració amb la Província de Llimapàs, que hem fet en col·laboració amb FADER, de lingüistes, creadors i gent de la revitalització lingüística. Un grup extraordinari que hi havia de persones que treballen per les llengües i les cultures des d'angles molt diferents. Ens acompanya també en Francesc Sarés, com veieu, director de la residència FADER, i que just després d'aquesta introducció farà ell més l'explicació del context de la residència Eudora. Deixeu-me dir en qualsevol cas que aquesta residència de diversitat lingüística, la Llegó de Ferla, podríem dir que va néixer aquí mateix, al Centre de Cultura Contemporània, en un seminari que vam fer en maig del 2017 amb Ngugi wa Thiong'o, que molts sabeu que és aquest autor que tenia referència mundial en l'àmbit de la descolonització cultural. En aquell seminari hi havia Lingüapats, hi havia FADER, i va començar a prendre forma la idea de fer alguna col·laboració que finalment es va traduir en aquestes 8 persones que són entre nosaltres per compartir el que hem compartit i el que podrem fer en el futur a partir d'aquesta experiència. De les idees que va transmetre en Thiong'o en aquell seminari, va ser promogut pel PEN Català, per Raig Editorial, etc. Aquí tenim la Carme Arenas que va promoure aquella trobada. En podríem destacar una que és prou eloqüent per aquest context que ens reuneix, que és aquella idea de Ngugi wa Thiong'o del dret a dir al món. Si ens remuntem encara més a la prehistòria d'aquesta residència, tot i que ja ha quedat molt diluïda i potser ara ha quedat una petita traça, però hem de reconèixer que va haver un petit impuls de posar en diàleg aquest món de les llengües inventades, de les llengües construïdes, que fascinen molts espectadors de ficcions, de pel·lícules o de llibres. Pensem, per exemple, en el Klingon de Star Trek, amb el Dothraki de Joc de Trons, amb el Navi d'Avatar, per exemple. És un tema que molta gent diu, això és massa perifèric, però en qualsevol cas sí que té un cert interès i entusiasme comercial entre el cert públic, i vam pensar, bé, potser té fins i tot més tirada comercial i més tirada d'atracció que el fet real de moltes llengües del món que realment s'estan extingint i que estan inspirant potser molts d'aquests conceptes de llengües fantàstiques, perquè tenen aquests trets considerats exòtics des de l'acadèmia nostra. Per tant, identificant aquest punt, o aquest buit, o aquesta manca de conversa, vam dir, doncs posem en diàleg persones que treballen les llengües des del punt de vista de la revitalització cultural, i com a Lingüapats tenim una xarxa on això es fa, on hi ha persones que estan sobre el terreny impulsant projectes de revitalització lingüística. Posem en conversa ells amb la gent que treballa amb arts verbals, en el sentit de la manifestació artística del llenguatge en termes generals, és a dir, no només en termes literaris, que seria la translació local nostra cultural de l'art verbal, sinó el llenguatge com a matèria artística amb diferents modalitats. Vam reunir 3 perspectives des d'aquest angle, nosaltres ja veureu el panel que presentarem després, i vam voler posar a més una tercera banda de persones amb un perfil més teòric, però sense abandonar la teoria des d'un punt de vista crític, antropologia crítica i engaged humanities, com diu un sector d'aquesta feina. Aquí tenim 2 representants que ens en parlaran. En qualsevol cas, aquest impuls inicial, hem de dir, i el Francesc és testimoni, que aquesta ambició es va saber superada per les veus reals que han transcendit totes aquestes categories. Ens referim a l'Inqui, a la Sònia, al Jan, la Xina, la Jenny, el Cola, el Jenner i, com a resident semipresencial, el José Antonio. Són veus que viuen o treballen entre Nigèria, Austràlia, Itàlia, Yucatán, Lesotho, Hamburg, Cambridge, Mongòlia, Leiden, Califòrnia, etc. Són aquestes veus les que tenim aquí avui i les escoltareu i podreu conversar amb elles tant com vulgueu. En el fons el que estem fent és treballar per tot aquest capital de coneixement i de versions de la condició humana que hi ha darrere de les llengües. És això el que ens interessa i en definitiva és d'això que va tot sempre el que fem. Alhora és amb aquestes grans ciutats on vivim ara, d'alta diversitat lingüística i cultural progressiva i cada vegada més, on totes aquestes línies potencials de creació i de pensament a través de la diversitat de llengües i cultures es fan més evidents perquè coexisteixen, xoquen o es pacifiquen o emergeixen noves fórmules de coexistència.
És per això que hem convocat aquí aquest any la trobada de ciutats, arts i experiències de la paraula, per poder apuntar línies de futur sobre això que vosaltres mateixos també podeu proposar. Ara ja passo la paraula al Francesc Sarés, que farà més el context de la residència Fabra Olot, i després al final farem una petita explicació sobre com anirà el procediment de la jornada. D'acord? Gràcies. Molt bé. Se'm sent? Sí? Gràcies, Alicia. Gràcies a Mònica també de Lingua Pax per tota la feina que heu fet. Gràcies també a la Carme Arenas, que està sempre a l'ombra de tots aquests projectes amb el PEN en català, i gràcies també al CCCB per acollir-nos. Bé, se'm demana que expliqui, que faci una explicació, un resum de què és això que és FAGA, què és el que hem fet a Olot, per què vam impulsar-ho i quines són les raons que ens mouen fins i tot a ampliar-ho, a pensar que això té un futur per davant que el nostre país no pot perdre. Això va començar quan passen les coses moltes vegades, com una idea molt embrionària, quan jo tornava de diverses residències d'escriptors que havia anat a fer per tot el món, i un regidor de cultura de la ciutat d'Olot em va demanar que li expliqués què és això que anava a fer jo, perquè anàvem parlant i no ho acabava d'entendre. Clar, no ho acabava d'entendre perquè era una idea que aquí és, no diré nova, perquè hi ha moltes residències que han de fer petites residències, però que Olot, per exemple, era desconeguda i que en molts llocs era desconeguda. I llavors em van demanar si podia fer un petit projecte. Aquell petit projecte, que era de 10 pàgines, va passar a ser un projecte de 30 pàgines i finalment va passar a ser un projecte ja de 50 pàgines. I aquí és una mica quan ja penso que es va fer una mica el tomb, si més no amb el projecte. El tomb vol dir que va ser el moment que vaig dir jo no treballo gratis, si tu vols un informe ben fet i vols un projecte ben fet, l'has de pagar. Fins ara jo t'he anat explicant una mica quines eren les coses més des d'un punt de vista personal, etc. Però arriba un moment que si tu vols tenir un informe, l'has de pagar. I en política acabes aprenent que el que no es paga no es valora. No treballeu mai de franc per polítics. És la primera lliçó que aprens a projectes culturals. Per què? Perquè una vegada el polític paga els diners, es veu obligat a respondre d'aquests diners. Això és importantíssim. Això és importantíssim. Però de que parli de política i de diners i de vísceres d'aquest tipus, però és que és la base sobre la qual ens movem. La resta, si no ets conscient d'això, no mous res. Bé, la idea era fer un projecte de residència d'escriptors. Doncs jo tenia diversos dubtes. Era l'any 2012-2013, faig memòria perquè aquí tenim gent que ve de fora i no és conscient de la realitat de l'any 2012 a Catalunya. Les retallades de pressupostos eren enormes. És cert que afectaven a la sanitat, és cert que afectaven a molts àmbits, a l'educació, etc., però la cultura també. I a més, hi havia la mala experiència, i això ho hem d'admetre, que durant molts anys es va fer una mala gestió cultural. Una mala gestió cultural o una no gestió cultural perquè estava basada en l'edifici, en el continent, en el totxo. Dic que no era una gestió cultural perquè això era una gestió gairebé de cost d'obra pública. És a dir, amb la qual un constructor tant li feia fer-te un teatre com li feia fer-te una carretera, punt i final. Per tant, nosaltres partíem d'una sèrie de consideracions que no eren fàcils de superar. Retallades i l'estigma que qualsevol cosa que creessis, en termes culturals, era vista com una despesa supèrflua i que amb el temps acabava sent insostenible. És importantíssim això, és a dir, ja sé que això té poc a veure amb el tema de la residència, però és importantíssim perquè defineix el projecte després. I jo prefereixo començar per la part lletja, i després ja arriba la part de les residències i tot això, que és molt bonic i fem moltes coses molt xules, però la base és aquesta. La base és convèncer primer a un regidor, el regidor ja venia convençut de casa perquè és el que em va encarregar això, però el regidor va haver de convèncer el seu propi grup polític, que no ho veia clar. És lògic.
Després el seu grup polític es va haver de fer responsable d'una decisió política enfront dels altres grups polítics de l'Ajuntament. Per tant, vam haver d'anar a convèncer els altres grups de l'Ajuntament. Com els podies convèncer? Home, que el pressupost no es disparés, no tenir un lloc suntuari. Per exemple, hi ha altres equipaments no molt lluny d'Olot, permeteu-me que no digui noms, però no molt lluny d'Olot, que van costar 3 milions d'euros i que estan aturats. Però aturats vol dir aturats i amb una despesa de manteniment superior al funcionament de Faber. És a dir, tenir-los tancats costa més que funcioni Faber. Per tant, tot això és el que has d'anar explicant cada vegada. Tot això és el que has d'anar explicant cada vegada. Per tant, el projecte què havia de ser? Un projecte d'activitat, no d'edifici, i un projecte que tu, perdoneu-me l'expressió, però quan has de treballar així, que tu el poguessis vendre. Ja sé que sona una terminologia molt neoliberal a l'hora d'aplicar la gestió cultural, però és així, és a dir, tu l'has de poder vendre. Com el vens? Dient, això és un benefici. Evidentment no és un benefici tangible que nosaltres puguem monetitzar. No guanyaràs diners amb això, però semblaràs més educat, semblaràs més civilitzat, semblarà que estiguis apostant per alguna cosa. Per tant, el que vam fer va ser pensar en un retorn sociocultural i vendre als polítics al voltant de 4 eixos. El primer havia de ser que la ciutat feia una aportació. Per a mi és un concepte fonamental de la cultura. Què és el que encara no està fet? No fotem, un altre festival hem de fer? No, prou festivals. Festivals n'hi ha a tot arreu, festivals de poesia, de narrativa curta, de novel·la negra, de poesia eròtica, de... Això, amb tot el respecte, però ja està fet, ja ho sabem fer. Si hem de fer alguna cosa, pensem-la diferent. Hem de pensar en una residència? Potser sí, però el model de residència també ja està fet, per tant, pensem-la diferent. No pensem en una residència per a escriptors. Què farem amb 100 escriptors l'any a Olot? Odiaran els escriptors a Olot, els acabaran odiant si portem 100 escriptors l'any. Si portem lingüistes de tant en tant, estaran molt contents. Però de tant en tant, si portéssim 100 lingüistes l'any, jo estic casat amb una lingüista i de vegades odio la lingüística. Hem de poder oferir diferències. Un retorn sociocultural és important. I'm sorry, Cola. I'm married linguist. Aleshores, havíem de pensar també que havíem d'importar talent. Les persones que han vingut en aquesta residència són un pou de talent cadascuna d'elles, de les quals nosaltres en volem aprendre. Finalment, una manera de vendre aquesta residència als polítics és de dir, no tan sols faràs exportació de ciutat, sinó que faràs exportació de país. És a dir, farem una línia nova de diplomàcia cultural. Per tant, jo vaig començar a posar exigències. Important també, posar exigències quan fas un projecte cultural. Si tu no poses l'exigència, les exigències te les posen ells. És de les coses que he anat aprenent. Aleshores, què vaig demanar? Jo no tiro endavant aquest projecte si la Generalitat no hi està implicada. És a dir, l'Ajuntament d'Olot me l'estimo molt, és la meva ciutat, o no me l'estimo tant, no ho sé, però la manera que l'Ajuntament d'Olot es respecti a si mateix en aquest projecte és tenir la participació de la Generalitat. Per tant, fins que la Generalitat no faci una transferència de fons, jo no em moc. Ja sé que sona un llenguatge de força, però és l'únic que la política entén. És l'únic que la política entén. Així és com va sortir. Ara us he explicat la part més tèrbola i fosca, perdoneu, però és així com s'ha de funcionar, perquè hi ha una part que és molt bonica, que mireu, jo si us ensenyo això, la Faber Residency, la presentació, les residències temàtiques, tot és molt bonic. Tot és molt bonic. Perquè són residències de dansa, són residències de nou periodisme, de feminisme, esquerra repetida,
són residències de diversitat lingüística, de desenvolupament local. Tot això és el que hi ha planejat per aquest curs. Però hi ha una realitat que és la de la gestió habitual d'això. Per tant, l'havíem de pensar molt bé per un concepte, per tenir clar un concepte que moltes vegades no es té clar, que és el de sostenibilitat. Això ha de ser sostenible amb el temps. Per tant, posem unes bones bases. Pensem del concepte de residència. Jo no dic que no vulgui escriptors al tanto, ni artistes. Dic que hi ha moltes residències ja d'artistes i d'escriptors. Per tant, nosaltres havíem de fer alguna cosa nova. No podíem fer unes residències, de vegades sí que les hem fetes, disciplinars. Arquitectura, o no sé, o dansa, o matemàtiques, les hem fetes. Però el que més ens interessa és quan hi ha projectes creuats. I, per exemple, en aquest cas era interessantíssim, després en parlaré més, però, per exemple, en el cas de feminismes, que és una residència que ja hem repetit perquè ja la vam fer, teníem currículums molt diversos. Per exemple, teníem una filòsofa, teníem una sociòloga, teníem en aquest cas una activista, una escriptora, una historiadora. Teníem, per exemple, una filòsofa que treballava en hospitals. El projecte... La Irina Poleixuk, per exemple, el poso com un cas, el poso com un cas. És una filòsofa que treballava sobre el concepte de dolor en la relació entre mare i fill. Com el dolor acabava articulant les relacions, és a dir, persones que han estat malaltes. Com això canvia la percepció de la seva vida, com això canvia la percepció dels altres, com canvia la relació amb el fill, com afecta això a la resta de la família. Però clar, ella ho parlava des d'un punt de vista ontològic, des d'un punt de vista filosòfic, però ja s'havia traslladat a treballar a hospitals. Ella ens va enviar un projecte que encaixava perfectament amb aquest tema de feminismes, perquè parlava del dolor de la mare, un dolor estrictament femení, i com això afectava les relacions de poder. Quan nosaltres vam plantejar que havíem de tenir una residència diferent, ho dèiem perquè volíem que gent com la Irina Poleixuk pogués tenir un espai per conviure precisament amb la resta de residents. Qui és aquesta senyora? Per exemple, la Maria Arteaga o la Edme Domínguez. Doncs la Edme Domínguez treballa, aquesta que veieu aquí, treballa sobre relacions internacionals, com el feminisme s'articula en les relacions internacionals entre països. O, per exemple, la Angie Fitzgerald, que treballa en un projecte per veure per què moltes dones abandonen el seu lloc de treball com a professores durant el primer any. Per què el primer any de classes és fonamental per a la formació d'una professora i per què moltes professores deixen la feina. Clar, són projectes que, com podeu veure, són molt diferents, però tots s'acaben trobant i tots s'acaben articulant a través d'un eix, que és l'eix feminismes. Tots s'acaben trobant. Això era el que volíem. Tenir un projecte absolutament diferent dels altres. Si els altres van cap a un costat, tu no vagis cap allà perquè hi ha prou gent competint cap a aquell costat. Això, el que us agradi al futbol, és la frase del Cruyff. És a dir, si un jugador és bo desmarcant-se, no el marquis. No competeixis amb allò amb el que els altres ja fan bé. No estàs aportant res. Aquella idea d'aportació que us dic al començament és un eix fonamental de Faber. Si ja ho aporten els altres, per què ho he de fer jo? Si l'Alícia està aportant aquest terme de linguapas, a mi el que m'interessa és col·laborar amb ella, no substituir-la. No m'interessa substituir tampoc cap altra residència. El que m'interessa és que l'Alícia i el seu grup tinguin un espai allà, que fins ara no el tenien. Aquesta és la part que m'interessa. Qui diu això, diu amb residències molt diferents. Fixeu-vos, això és el que farem enguany.
Hem fet des de dansa, que ja han vingut, hem fet nou periodisme, feminismes, diversitat lingüística, desenvolupament local, pedagogia, filosofia política, arxivística. Aquí no surt, però farem robòtica també, que també la repetim, i estem pendents d'una setmana, més o menys com aquesta, amb professors que treballen amb nens superdotats. I amb superdotats, no sé quina és la paraula exacta per dir-ho ara en termes políticament correcte, perquè no la trobem exactament. Sí, perdona. Però estem treballant amb això, amb nens d'altres capacitats. Sí, però també hi ha gent que tampoc té l'accés d'altres capacitats, Mònica? Vull dir que... Això va sempre acompanyat d'un programa, evidentment, de retorn. De retorn que ha de ser democràtic i que ha d'arribar a tothom. Què és el que fem amb aquestes persones? Portar-les a llocs concrets perquè facin conferències, xerrades, tallers, acompanyaments, reunions amb altra gent que pot ser d'Olot, de la Garrotxa, de la província de Girona i d'arreu de Catalunya, si arribem. A Barcelona es va molt bé perquè és molt a prop, però no arribem a Tarragona, òbviament, no arribem a Lleida, encara no arribem a tot aquí. Algun dia hi arribarem. Què és el que vam fer aquesta gent de dansa? Doncs, com podeu veure, és un taller gairebé de 2 dies amb persones amb dificultats de mobilitat. No va ser un taller de dansa, al tanto, és a dir, no és que els posessin a ballar, no. Vam fer salut corporal, vam fer higiene postural, treballs de mobilitat. Això nosaltres ens en sentim molt orgullosos, perdoneu que ho digui així. És a dir, perquè no tot és conferències a les universitats. Hem d'atendre a nanos de primària, hem d'atendre a alumnes de secundària, hem d'atendre a biblioteques, hem d'atendre a centres culturals i atenem a tothom que ens ho demana. Per tant, un dels requisits que hi posem amb els residents quan ens envien el seu projecte és que siguin flexibles. És gairebé el que més valorem. Per què? Perquè podria ser que, no sé, per exemple, a gent que ara ens explicarà això, li hagués tocat anar a un institut d'Olot. És així. No es tracta, no es tracta de prestigiar la residència. Es tracta de prestigiar l'activitat i la relació. És evident que si nosaltres tenim, com ens va passar, poso exemples, el catedràtic, com un cas paradigmàtic, d'aquests que sempre explico, és evident que si nosaltres tenim el catedràtic de teologia de Cambridge, que és el doctor Stephen Bland, i nosaltres el podem portar perquè faci una conferència sobre Luter a la Universitat de Girona, o si podem portar el senyor Paul Gifford a que ens faci una conferència sobre religions africanes a la Pompeu Fabra i un taller sobre religions també africanes aquí al costat, a la Universitat de Montllui, ho farem. Però era molt possible que li hagués tocat anar a un institut, per què no? O fins i tot a una escola, per què no? És a dir, que el retorn sociocultural que fem, el fem a tots els nivells i amb totes les persones possibles, amb tota la distribució geogràfica que arribem. Interdisciplinari. No solen tenir un no si no és per motius d'agenda. Actualment, Faber, tot això que veieu, que són gairebé 240 persones que han passat en 2 anys i mig, la portem 2 persones i mitja. Dic 2 persones i mitja perquè són 2 persones i algú que està a mitja jornada. Però aquest projecte era possible. I jo penso que era factible crear-lo fins i tot per crear també nexes d'unió entre ciutats, entre grups, entre persones i finalment d'arreu del món global. Aquest és, no sé si ha estat massa temps, no?
No. Jo pregunto. 15 anys. Aquest era el projecte. Això té a veure amb altres coses. Té a veure amb una idea que va més enllà també del que nosaltres podem anomenar la gestió cultural. I és, si m'ho permeteu que ho digui així, ja sé que és un concepte una mica més complex, és un projecte inacabat que tenim com a país, que és el projecte noucentista. Ja sé que ara sonarà una mica estrany i que vaig una mica lluny, però aquest projecte forma part d'una idea que tenim molts del que ha de ser la cultura aplicada al territori, del que ha de ser la cultura aplicada a la nació, que és la idea de la Catalunya ciutat. És a dir, la gent que arriba de tot arreu del món a projectes talentosos no té tota per què ser a Barcelona. No hi he cregut mai, això. Per tant, la idea de traslladar el talent, de fer-lo moure, de posar-lo en xarxa, és també en la base d'aquesta residència. Quins serien els projectes a llarg termini? Evidentment, la clonació de Faber. És a dir, que altres ajuntaments es fessin càrrec de la seva part i que establissin també que tenien una de les finalitats. No s'han de fer el lot, per tant el retorn ha de ser arreu del país, però el següent pas quin seria? Que pogués haver-hi una Faber a la Seu d'Urgell, que pogués haver-hi una Faber a Lleida, a Reus, a Amposta, a Vilafranca del Penedès, al nord de Mataró, a Manresa, és igual, on vulgueu, poseu vosaltres les ciutats. Però és aquesta idea de ciutats en xarxa, de ciutats que ja es va assajar fa molt temps amb una idea que era transversal. Hi havia una xarxa transversal de cultura, que això l'Andisi ho va acabar finiquitant, que el que ens interessava és veure com es podia posar en contacte ciutats diverses a través de projectes culturals. Aquesta és la idea. Qui pot venir a Faber? Quina és la manera d'accedir a Faber? Però és molt senzill. És molt senzill de la part de complexitat, si no que li preguntin a l'Alicia de la Feinada que ha hagut de fer la pobra, perquè això és difícil d'organitzar també. Nosaltres, sempre que hi ha un projecte en grup que compleixi aquests requisits, és a dir, que sigui gent que vingui d'arreu del món, que sigui gent que aporti un projecte, que sigui, si pot ser, un grup, doncs ja és fantàstic. Un grup amb un objectiu, doncs ja és fantàstic. Però és que aquest grup tingui una ISO de qualitat com a grup, és a dir, que no sigui, com ens ha passat en algunes propostes, tot homes. Això no ho acceptem. Aleshores el que fem és que s'ho paguin ells, perquè això ja ho tenim. És gent que es paga tota l'estada a Faber. Gent que ve i paga com si fos nosaltres li féssim un servei, entre cometes, d'allotjament. Nosaltres aleshores no ens hi posem, però fins i tot en aquest cas, la primera vegada, perdoneu l'anècdota, va ser el cas dels matemàtics. Els matemàtics van venir perquè estaven molt interessats en Faber i van presentar un projecte i, esclar, era el nostre primer any, acabàvem d'obrir i ja vam presentar un projecte. Als 3 mesos d'obrir Faber ja vam presentar un projecte. Era un projecte impecable, com els fan els matemàtics. Això és magnífic, perquè era tot... No, tu entra aquí i veuràs tot el que... Perfecte, era inapel·lable. Ara tenia un problema. Eren tot homes. A l'àmbit de les matemàtiques costa més trobar. Dic, jo en aquestes condicions puc acceptar el grup, però no puc acceptar que vosaltres ho subvencionem tot. Per tant, ells van pagar-se un 75% de l'estada, però els hi vaig fer activitats. Ja veieu que s'ha de negociar sempre. Què va suposar aquest 75? Que nosaltres vam poder fer una estada de periodisme. Els diners que no es van gastar amb els matemàtics vam poder fer una estada de periodisme. Els matemàtics tenen molts diners, el periodisme no en té tants. Però la condició era, si voleu tornar, l'any que ve ha de ser un grup on hi hagi dones. Jo ho sento que és així. He de reconèixer que els matemàtics també saben negociar molt, perquè l'any següent em van tornar a venir, és a dir, l'any passat, aquest mes de febrer van venir i eren 15 homes i una dona. És a dir, que, però bueno, alguna cosa van guanyar.
He de dir que no som estrictes amb això, com per exemple, perquè, per exemple, els 2 períodes de feminismes que vam fer, va haver-hi 2 persones que són estudioses del tema aquí i em van recomanar que fos una estada completament femenina, cosa que jo no tinc cap problema amb respectar i així la vam muntar. Actualment, en termes de gènere, també us ho he de dir això, rebem diria que un 75% de sol·licituds de dones. També ens hem de preguntar per què passa això. Un 75% de sol·licituds són de dones. I amb els grups que nosaltres no tenim, amb els grups que nosaltres gestionem això, no ho hauria de dir perquè és un percentatge molt elevat, però gairebé acceptem un 75% també de dones. És a dir, que en aquest cas el biaix de gènere no existeix. I dic no existeix perquè realment el nombre d'aplicacions, això ho ens ha fet pensar molt, per què ens apliquen moltes més dones que homes? I em sembla que és perquè quan tu dones una oportunitat i hi ha el biaix de gènere, això passa. Això passa. Quines assignatures tenim pendents com a FABE? Ens agradaria que hi hagués més diversitat de procedència. No volem que sigui una residència europea i nord-americana canadenca. La major part de les sol·licituds venen d'Europa, jo diria que gairebé el 60% de les sol·licituds venen d'Europa i Nord-Amèrica. Això ho hem de canviar. Quin és el problema que tenim? Un problema de pressupost i de com arribem a altres països que són molt més llunyans. També tenim un problema que és que nosaltres no podem pagar el viatge. Nosaltres paguem l'esmorzar, l'allotjament i el sopar. Però si haguéssim de pagar viatge hauríem de tenir 5 vegades més pressupost. Per tant, el que oferim és un espai de trobada qualitatiu, és a dir, jo penso que penso que és un lloc molt tranquil en el qual es pot treballar molt, si es vol es pot treballar molt, i finalment un espai de trobada amb gent que té interessos concrets. Una de les sorpreses, si m'haguessin dit, quina és la sorpresa que t'has emportat o què és el que no esperaves que fos tan important a FABE i que ho ha acabat sent? I ha estat el fet que hi ha molts residents que ens demanen venir pel fet de poder estar amb altra gent. No tant pel treball individual, no tant pel seu treball com a projecte, sinó pel fet que volen conèixer altra gent amb interessos similars. En el cas de feminismes, en el cas paradigmàtic, en el cas d'educació també va ser així, o el cas de robòtica. He vist la gent que teniu aquí en robòtica, he vist que sou programadors, que hi ha el creador de l'Snap, que és un llenguatge de codi, he vist que hi ha el creador de l'Scratch, també que és un altre llenguatge de codi. Jo vull conèixer aquesta gent. Doncs gent que ha aplicat de Malàisia, Corea, Austràlia, tenim molts residents també, hi ha gent aquí, gent que ve de tot arreu del món per passar uns dies amb altra gent talentosa que té projectes. Aquest seria el resultat, penso que us he explicat les parts més importants, els continguts més importants i les idees que van. I jo crec que volíem deixar uns minuts per preguntes, jo penso que si hi ha algunes preguntes. Sobre aquesta, ha estat una residència fantàstica per molts motius. La primera perquè el fet de poder confiar en l'Alícia i en la Mònica i en l'Infopax i en el Pen Català per la tria de les persones i ser ells tan sensibles a dir volem que hi hagi diversitat de procedències, volem que hi hagi un grup que estigui equilibrat des del punt de vista de gènere, volem que siguin projectes diferents. Això està molt bo. Això està molt bo. És a dir, em sembla, no puc dir, ara no és això perquè sigui aquí, perquè ho hagi dit, però pot ser, no, és veritat, però nosaltres, quan la gent ens demana vull venir aquí, com ho hem de fer, ens va voler tenir tota la informació a la web. Tot és a la web. No tenim, penso que tenim penjat fins al pressupost a partir d'ara, tenim penjat fins al pressupost. Per què? Perquè ens ajuda molt a explicar què és el que fem. Aleshores, quan algú ve, és difícil explicar tot això per correu, o és difícil explicar a algú, transmetre aquest esperit. Però quan algú entra a la pàgina web de FABE, el que veu és que hi ha gent que explica la seva experiència, que està explicant què és el que s'ha fet. No passa res, ja acabava. Què és el que s'ha fet, etc. I una residència com la de l'Infopax ens servirà molt com a model, com a exemple. Sí, com a exemple.
Què és el que passa? Doncs que molta gent arreu del món ve aquí el projecte. Qui eren aquestes persones? Doncs hi ha persones que estan treballant en Common Language, hi ha persones que han creat una petita empresa, hi ha investigadors que estan treballant en projectes que són d'ampli espectre, investigadors que estan treballant en microprojectes, gent que ve de països molt diferents. Això és el que vol. O sigui que per mi ha estat com una residència gairebé, però dic més, conceptual de Faber, és a dir, servirà molt com a exemple tenir tot el recorregut i dir voleu aplicar en un grup, i això també ho dic a la gent que hi ha aquí, perquè moltes residències surten precisament d'aquestes trobades. Voleu enviar-nos, voleu crear un projecte per a Faber? Penseu en un grup de gent diferent, penseu en un grup de gent que tingui coses a aportar i presenteu-vos-ho. Nosaltres gairebé, de moment no hem tingut un no per a ningú que tingui aquests projectes. L'únic que ens pot passar és que es digui sí, però això ja és per a 2021. Per què? Perquè és que ja tenim muntat fins a 2020. Tot el 2020 està muntat. Tot 2020 està muntat. A la part que falta aquí, a l'última residència que heu vist, que és la de robòtica, i afegim les de la tardor, que seran sobre polítiques migratòries i sobre gestió del coneixement. Seran aquestes dues. I ja començarem a demanar gent, és a dir, començarem a demanar aplicacions. S'ha de donar molt context a la gent del que feu i de tot el que es pot fer. Sí. Deia que moltes gràcies, si podeu haver sentit, perquè la gent ha tingut una idea molt clara del que es pot fer. I per tant, ara tenim uns 10 minuts si voleu fer alguna pregunta a Francesc sobre la residència, sobre... Jo demanava això, que parlessis més en concret d'aquestes cirurgies, d'alguna anècdota. Alguna anècdota? És que sabeu què passa? Que hi ha una part, jo tinc molts barrets aquí, tinc molts càrrecs diferents. I aleshores hi ha una cosa que està molt bé, que sempre t'ho demanen els residents, perquè jo algunes nits sóc bon d'ells, que et demanen anècdotes dels altres grups. Però no els agrada que expliquis les seves, si és que n'hi ha. O si és que hi ha coses que tu has de dir. Per exemple, la Xina estava molt interessada en saber què és el que s'havien deixat els altres residents. O sigui, cada residència es deixa coses. És un hotel, al cap i a la fi. I aleshores hi ha un moment, quan passen un dia o dos des que s'acaba la residència, que els senyors o les senyores de la neteja baixen amb una bossa i diuen, això és de les 106. I tu agafes la bossa i ells no et diuen que hi ha. Però clar, aleshores hi ha un món allà dins. Sí, mira, que ha fet l'Alessia fet. Això passa. També passa, jo he estat en algunes residències, sobretot potser la que això era més exagerat era als Estats Units, que hi havia una part de reality show, que era una mica, no entre nosaltres, però una mica un gran germà. Era un gran germà perquè estaves en una casa aïllada al bosc amb 10 persones. I tu no et podies moure gaire d'aquella casa. I el que passa en aquests microespais i microtemps és que reprodueixen un macrocosmos, totes les relacions humanes, que això també pot passar. Per exemple, la residència en la que jo vaig estar als Estats Units va ser meravellosa des de tots els punts de vista. Però un noi que ja hi havia estat em va dir que la que havia estat ella havia estat un horror per confrontació entre residents. O sigui que això passa també. Hi ha una gestió de la diversitat de caràcters i de temperaments. He de dir que amb els 250 residents que han passat per Faber només hi ha hagut una persona problemàtica que va acabar expulsada. Però s'ha de fer grossa perquè la carta acabin expulsant d'un lloc. Ara sé que tothom es demana què va passar. Què va passar? Cosa que com a secret professional, perquè jo tinc molts barrets, un dels quals és la discreció, no explicaré, evidentment. Però això passa, això passa. És a dir, i en aquest cas, la veritat és que ho he de dir, no és perquè estiguin ells davant, crec que ha estat un grup magnífic, però magnífic, és a dir, és que m'acostaria molt, ho dic sincerament, m'acostaria molt trobar-li cap pega al grup, és que no,
part que no ho faria, en aquest cas, és a dir, hi ha dues posicions, no ho faria, en aquest cas no seria impossible. Ara, penseu una cosa, hi ha una gestió de persones, hi ha una gestió de caràcters. Amb això també n'aprens. Aprens que els 2 o 3 primers dies són claus. Són dies que jo he de ser, des que arriben fins que se'n van a dormir, esmorzar amb ells, sopar amb ells els 2 o 3 primers dies, perquè tinguin algú de referència. Ja sé que això et sona tot molt psicologia social, però és cert, perquè si no el que passa és que les referències són ells mateixos i això no funciona. Quan tu penses que hi ha gent treballant, perdoneu, i amb això acabo, hi ha una cosa que és importantíssima, que és una cosa que ja no tenim i que penso que nosaltres hem pogut donar a còpia de molt d'esforç, que és temps de qualitat. Temps de qualitat. És a dir, que el resident no arribi a un lloc en el qual tingui una clau, se li doni la clau, ja pots pujar a l'habitació, aquí ho tens tot per escrit, tu ets un mes de la factoria, sinó que nosaltres el que hem intentat modestament, no sé si ho aconseguim sempre, és donar temps de qualitat, que és una cosa que ningú no dona ja. Ho sento, ho he de dir així. En la gestió cultural, una de les coses que més trobes a faltar és el temps. Poder sopar tranquil·lament amb els residents significa que tu aquell dia arribaràs a casa a les 11 i tantes, a les 11 i pico de la nit. És així. Potser has començat a les 8 del matí, però això ho fas amb cada residència. I ho fas mentre veus que el grup no està cohesionat. Si un grup costa 8 sopars, són masses, Comptem per dies. Qui has d'estar? Perquè el que importa és el resultat final, no el resultat conceptual de dir no, ells venien aquí i treballen. No. Les persones que arriben a Fabra jo penso que se n'han d'anar amb la satisfacció d'haver tingut una bona experiència en un lloc. I això significa que tu has de donar una part de temps de qualitat, que no pot ser un temps administratiu, no pot ser un temps burocràtic, no pot ser un temps que hagis estat tota l'estona mirant el rellotge. Els has de poder acompanyar a llocs, els has de poder ensenyar que viuen en una realitat que no té res a veure amb Barcelona i que a la vegada és el mateix país. Tot això significa temps. I aquest temps no s'ensenya, no es paga, no és un temps contractual, és un temps humà, és un temps personal. I això depèn de si tu et creus el projecte o si no te'l creus. I penso que això és la base de tot. Ho dic sincerament, penso que és la base. I amb això em sembla que faria. A mi per resumir el que és una residència per tu, ens agradaria saber si algú de vosaltres té alguna pregunta. Us animem a que aprofiteu la presència del Francesc per fer una intervenció. No us explicaré res, és a dir, d'anècdotes personals, més val que feu vosaltres la pregunta, perquè jo no explicaré intimitats de la residència.